al costat del llibre en gran format, on Joan Miró va sol, acompanyat amb els poetes, però va sol. Aquest llibre té una excepcionalitat, que és que té un llibre d'estudi d'unes 300 pàgines en les que hi he dedicat més d'un any d'investigació i que vindria a ser d'una manera personal la culminació de dos parts importants de la recerca de tota la meva vida, no pas sol, sinó molta gent. D'una banda, a l'any 93, perquè vaig tenir la sort de fer el comissariat de Joan Miró i, per tant, d'aprendre mirades molt diverses, aquelles que s'aprèn sempre a la Fundació Joan Miró de Barcelona, però també la gran exposició que hi va haver-hi al MoMA, l'exposició que es va fer al Reina Sofia i altres de parcials que es van poder fer a Barcelona. Tot aquest coneixement l'he sintetitzat passant al voltant d'una mena de gran llibre d'aventures, molt pla, amb una prosa superclara perquè tothom ho pugui entendre, i és la biografia de cadascun d'aquests 9 poetes amb Joan Miró, explicant senzillament el dia que es van conèixer, les afinitats i o diferències que tenien i les aportacions que cadascun d'aquests va fer a través dels seus textos. De manera que, a través del que vindria a ser un llibre d'estudi, aquí tenim no tant un llibre d'estudi, sinó gairebé la novel·la de la cultura catalana del segle XX. I a la vegada un repertori extraordinari que és l'antologia, que no s'havia fet mai, fabulós, dels poemes que tots aquests dediquen a Joan Miró o que van acompanyant l'obra de Joan Miró. El llibre és la suma de tots els coneixements que hi ha de diversos estudiosos sobre l'obra de Foix o de Carner o de Perucho o de Miquel Martí Pol, però està escrit amb la singularitat perquè ningú s'hi avorreixi, al contrari, s'hi senti atrapat des del començament fins al final, per bé que hi ha molta informació, amb la particularitat que cada capítol està interpretat des d'un punt de vista gairebé cinematogràfic, amb una tècnica sovint diferenciada. Per exemple, què té a veure Salvat Papasseit i Joan Miró? Es van veure, es van conèixer, perquè com tothom sap, Salvat Papasseit va morir ben jove, problema de tuberculosi, havent deixat 4 llibres extraordinaris. Nosaltres sabem, a través de la biblioteca personal de Joan Miró, que els poemes en rondes sarzianes ja estava dedicat a mà per part de Salvat en el seu amic Miró. Sabem que es troben, si més no, una vegada a París, perquè a l'ocasió de la segona vegada que Miró hi va, el Papasseit hi està anant d'acompanyant per anar a comprar obres per vendre a Barcelona de llibres de la nova literatura. Què té a veure Josep Carner, noucentista, amb l'esperit d'avantguarda de Joan Miró? Tots dos són, després de la guerra, els dos grans símbols de la defensa de la llengua i la cultura catalana a nivell internacional. Carner com a poeta, diplomàtic que s'havia mantingut fidel a la República, que després d'haver passat una temporada a Latinoamèrica es casa, abans es casa i viu de la Universitat de Brussel·les. Quan Joan Miró convida a Carner, que l'havia llegit ja en la seva primera versió dels poemes a totes les criatures, traduït per Carner, Carner torna a fer una nova versió especial per a Joan Miró. És a dir, és un llibre que ens confessa secrets impressionants. Per exemple,
Miquel Martí Pol. El nostre editor, Gaspar, en tenir coneixement que Miquel Martí Pol té símptomes de la seva malaltia degenerativa, per animar-lo i engrescar-lo, a Benabeuda li porten un gravat de Miró i li fan l'encàrrec de fer uns poemes per il·lustrar aquest gravat. Miquel Martí Pol s'entusiasma i fa uns poemes sobre els 5 sentits que ell perdrà: la vista, l'oïda, l'olfacte, el tacte, etc., més el seny. I quan Miquel Martí Pol va creixent, gràcies a que es converteix en el poeta símbol en la transició política, després d'Espriu, més tancat, en tot aquest procés va creixent i clar, el llibre triga 5 anys a fer-se. I al final, no explicaré el secret, Miquel Martí Pol es posa fins i tot nerviós. I aportem un document aquí, que ara ho deixo a l'atenció i al cuc dels nostres lectors, on fins i tot es planteja de canviar d'artista. I recula i diu: això no ho sabrà mai ningú. Els nostres lectors, gràcies a la investigació, podran descobrir l'entretallat d'aquest misteri. O el mateix podem dir de Salvador Espriu, o la intensa relació d'investigació que tindrà el gran poeta Pere Gimferrer, que tanca el cicle amb l'avantguarda ja clàssica, i ell com un estudiós que no fa diferència entre el coneixement i la poesia.